Benvinguts al Friki Online, càpsula número 36. Bé, avui no farem servir els pinganillos perquè m'he donat compte que no milloraven l'àudio, per tant, doncs ja no els farem servir més i els deixarem per Spotify i per aquestes coses que es fan servir també. Seguim amb els New X-Men, amb aquesta reedició que està portant Panini de l'etapa de Grant Morrison en la sèrie Mutant, que es va editar en el seu moment als principis del 2000 i que ara està tornant a treure. Aquest és el cinquè volum, recordem que són 7, ja estem arribant al final, i en aquí ens trobem dos arcs argumentals diferenciats, una primera part, que seria... com es diu? Assassinato en la Mansión. Cuidado, que aquí hi haurà spoiler, ja us avisaré. I una segona part, que és Ataque a Arma Plus, que és el títol del volum. La primera part està dibuixada per Phil Jiménez i la segona per Chris Bacalo. Anem a aquesta primera part, aquest Assassinato en la Mansión. Tal com havia... aquí veiem una mica els dibuixos. Phil Jiménez, un dibuixant molt sòlid, molt clàssic. Havia treballat amb Morrison a Los Invisibles. Té un estil molt net, molt realista, que ens funciona molt bé per la història que ens trobarem aquí. Què passa en aquesta història? Aquesta història comença amb com acaba el capítol anterior, amb que Jean Grey descobreix aquest triangle amorós amb el seu marit i l'altra professora, Emma Frost. Triangle de liu entre profes, que acaba amb una discussió bastant pujada de to i de mala hòstia, perquè tenen poder, són superamics i tal. Bé, a partir d'aquí és el tancament de l'escola perquè s'ha acabat les classes i arriba l'estiu i en principi els nanos que estan internats allà tornen a casa a passar les vacances. Però, i aquí ve l'espoiler, espoiler relatiu perquè ja us dic que és la sèrie del 2000, però com que hi ha gent que l'està llegint ara, doncs tindrem aquesta concessió. Mentre ensenyaré aquest ninotet i quan tingui el ninotet ensenyat és que estic fent l'espoiler. Bé, doncs en la mansió... a la mansió, a l'escola dels mutants, hi ha l'assassinat d'un personatge molt important. I ara ve l'espoiler. El personatge molt important és ni més ni menys que la professora Emma Frost. Fora espoiler. Què passa aquí? Doncs que l'assassinat d'aquest personatge important comporta que ningú pugui tornar de vacances perquè tots són bastant sospitosos perquè és un personatge que, per raons o altres raons, tothom li pot tenir una mica d'inquina. Què passa? Arriben dos detectius mutants, Bishop i la seva ajudant, i confinen a tota l'escola a descobrir qui és aquest assassí-assassina. Una història realment molt divertida, molt entretinguda, molt a l'Agatha Christie, una història a lo Poirot, on sabent estirant fils de qui és l'assassí, tu per què, quines raons tenia un, quines raons tenia l'altre, fins que al final es descobreix, però es descobreix qui és la mà executora, però no s'acaba de saber el per què aquesta mà executora. Molt interessant, perquè això ens repercutirà en el següent volum, que serà el número 6. I després tenim aquesta segona part, que és Ataque a Arma Plus, on Scott Summers, alias Cíclope, que després de la discussió del començament havia marxat del col·le, Lobezno i Fantomex, aquest nou personatge que va aparèixer, que és l'arma 11 o l'arma 10, ja no me'n recordo, l'arma 10 seria el Lobezno, doncs aquest és l'11, no sé què, no me'n recordo dels números. Se'n van a descobrir d'on venen els seus orígens, els de Cíclope i els de Lobezno i els d'aquest Fantomex, que són aquests personatges, que són aquest experiment que es diu Arma Plus, on es va fer genèticament amb mutants personatges que després serien armes assassines. El dibuix de Bacalo és realment molt potent i molt xulo. Bacalo és un dibuixant que té un estil molt, molt particular. El que passa que en aquest episodi, veieu que tenies dobles pàgines espectaculars,
Aquest episodi que no deixa de ser un thriller d'acció, amb aquestes personatges contra tot un complex dominat per IMA, que és això de... imágenes... no recordo com és que diu IMA, avui estem fatal. Bueno, contra uns dolents que són els que controlen aquest complex, doncs és excessivament barroc. Bacalo després ha tingut moltes etapes i aquí té una etapa molt barroca que de vegades ens fa que ens perdem fins i tot una mica en el dibuix. Però la història realment és molt ben dibuixada i bastant, molt trepidant i acaba amb un final bastant espectacular que ens portarà també cap a aquest següent volum que parlarem properament. Seguim llegint còmics, seguim tenint la màxima salut possible. Vinga.